sobre Josep Pla. Aquesta primera sessió estarà dedicada al canvi d'estil en els inicis de la carrera literària de Josep Pla, un dels aspectes sobre els quals l'escriptor reflexiona en el quadern gris, l'edició canònica del 1966. El jove Josep Pla, alumne dels estudis de dret, som l'any 1917, li falta encara un curs o dos per enllestir la carrera, ja té vocació d'escriptor, però cau de quatre grapes en la trampa de moltes de les revistes literàries i comarcals d'un moment, que proliferen com bolets a inicis del segle XIX. És la trampa de l'anomenada prosa literària, una prosa afectada, emfàtica, anomenada també falsament prosa poètica. El moment imposa una llengua dringadissa, exuberant, que mostri, que demostri, que exhibeixi la riquesa i la bellesa de la llengua catalana, llavors en ple procés de reivindicació cultural i artística. Això explica, bàsicament, l'ús abusiu dels arcaïsmes i localismes, ús generalment gratuït perquè no respon a cap criteri literari raonat. Aquests primers escrits de Pla contenen alguns aspectes positius que van cridar l'atenció de membres de la penya de l'Ateneu, en la qual va ingressar Pla quan encara era estudiant. Aquestes virtuts, aquests aspectes positius, són la riquesa del llenguatge, és a dir, tot i ser desmesurat i incontrolat, la força lírica, sobretot en la descripció dels paisatges, i els dots d'observació. Aquests escrits en la vida literària de Pla seran una foguerada. Només dos anys més tard, a finals del 18, s'adona, literalment, que ha fet el ridícul, que ha fet el pedant. Com se n'adona? Primer se n'adona ell mateix, veu que allò no va enlloc, que allò que ha fet no té res a veure amb cap dels grans autors, que llegira i que admira. No hi ha referències a la literatura universal i ell bàsicament és un lector de literatura universal de ben jove. En segon lloc, li fan veure les persones que troba a l'Ateneu barcelonès. En especial, Pompeu Fabra, que li diu que escrigui de forma natural, Alexandre Plana, que arriba fins i tot a corregir-li els seus textos, i Francesc Pujols. Totes aquestes persones l'aconsellen que ha de canviar l'estil. En tercer lloc, influeix un altre fet, que és el pas de la prosa literària a la narració, als relats. En aquell moment n'escriu molts que encara no publica, però que li serveixen per adequar aquesta riquesa de la llengua a les necessitats narratives del text, és a dir, a controlar millor la llengua. N'escriu diversos, encara que no els publiqui. Poc cap baix n'escriu o n'està a punt d'escriure nou, perquè un editorial anuncia que publicarà el llibre Nou relats de Josep Pla, aquells anys, llibre que no es publicarà mai.
El relat l'obliga a supeditar la llengua a la trama, a supeditar les descripcions del paisatge a les finalitats narratives. En quart lloc, i potser el més important, és la redacció d'un dietari que comença a escriure'l l'octubre del 1918. Aquesta redacció és un procés de desintoxicació. El dietari és la nota directa, i si és llarga, mesurada, la frase ràpida posada al servei de la descripció, de l'expressió de sentiments i d'idees, l'observació social, cultural i política i el report de la seva vida quotidiana. Finalment, l'altre gran motiu pel qual s'adona que ha de canviar d'estil i que enfila el nou estil serà la descoberta de Stendhal, escriptor que troba, anota en aquest dietari, que més tard es convertirà en el quadern gris, però que de moment és un dietari sense títol, que troba Stendhal sec i desintoxicant. I anota explícitament Stendhal, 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 tres vegades, com si fos la Santíssima Trinitat, com si no calgués cap més figura, cap més petum per ensenyar-li el camí, diu, aquest és el camí. En aquells moments, Stendhal és l'escriptor més popular a França i en els països d'influència cultural francesa, per exemple, a Catalunya. És un escriptor molt popular i reivindicat. A França es produeix una unanimitat pel que fa a la valoració d'Stendhal. Per una banda, tenim la dreta cultural i política de l'acció francesa, antisemita, monàrquica, antirepublicana, antilaica, de Charles Maurras, que a través del seu diari, el seu òrgan de l'acció francesa, es dedica a reivindicar-lo constantment. Però també és un autor que provoca l'admiració dels escriptors d'esquerra. Per exemple, un polític i escriptor com Leo Blum publica l'any 1914 un llibre sobre Stendhal i el bailisme, perquè Stendhal provoca aquesta admiració i aquest moviment anomenat bailisme a partir del seu nom autèntic. I per tant hi ha una febre estendaliana que Pla evidentment s'havia d'encomanar sens dubte. Però Stendhal no és només un escriptor, és un dels autors, dels pensadors, que més ha influït en les tendències, en els gustos de l'època en aquell moment. Per exemple, llegim en un diari de Madrid l'any 18 que un dels seus articulistes destaca explícitament això, no només una influència literària, sinó una influència ideològica, filosòfica. La febre estendaliana és una teràpia de desgreuge, perquè per la desconsideració que va tenir en vida. Es tracta, per tant, de recuperar una persona que va ser injustament tractada. I, per tant, això fa que la febre, diguem-ne, estendaliana sigui molt més alta. I, a dir, un altre fet que explica aquesta passió estendaliana és que, a diferència d'un autor viu, ja tens tota la seva obra
feta a la teva disposició, que en el seu cas és immensa, perquè no és només l'autor de les novel·les de La Cartoixa i el Rojo Negre, sinó que és autor de llibres de viatges, dietaris, biografies, autobiografies, etc. És, sens dubte, l'autor més ben considerat en aquell moment. Poc any després, el 22, Pla, a la Veu de Catalunya, proclama que bàsicament és el primer prosista francès. Stendhal és potser l'home que ha tingut una idea més reflexiva i més clara de com s'ha d'escriure en prosa. Jo no comparteixo pas la idea dels que diuen que Stendhal escrivia malament el francès. Crec, al contrari, que després de Pascal i de certes pàgines de Diderot, Stendhal segueix en ordre de qualitat d'estil. Cròniques d'Itàlia, l'Exposició Internacional d'Art a Venècia, La Veu de Catalunya, 15 d'agost de 1922. Stendhal és el mestre que li cal a Pla. I és un mestre en tots els sentits, no només el literari. L'any 4 apareix a França, per posar un exemple de l'extensió del mestratge de l'escriptor, apareix un llibre titulat precisament Els mestres de del pensament contemporani, Le maître de la pensée contemporaine, del crític i filòsof Jean Bordeaux, i fa un balanç d'aquests mestres del segle XIX. Hi ha 6 o 7. El primer és Stendhal. Després venen Taine, Renan, Herbert Spencer, Nietzsche, Tolstoi, Ruskin i Victor Hugo. Aquest Jean Bordeaux no s'oblida per això de l'escriptor, és a dir, no parla només o bàsicament del mestre, mestre de l'escola de la vida, un mestre en el pensament, un mestre en l'actitud, en la independència de la persona, mestre en moltes coses. Però dedica un apartat a l'estil, i això és el que en Pla li interessa més. Diu Jean Bordeaux, l'estil d'Stendhal reflecteix el seu esperit. És una simple anotació dels pensaments sense retòrica, és a dir, sense desenvolupament i sense èmfasi. Pren per model el Codi Civil. Cal esporgar les frases en lloc d'enritxolar-les. Stendhal no podia suportar la inflor de Chateaubriand, que odiava, la poesia musical de Lamartine, que trobava enclotat i viu i buit, la plasticitat de Victor Hugo, exagerat i ridícul, la solemnitat d'Alfred de Vigny, lúgubre i fleuma. En el pròleg del seu primer llibre, Josep Pla, Coses vistes, mostra implícita i explícitament aquesta influència del pensament literari stendhalià. Ho és quan diu, per exemple, que respecta la veritat i el natural. A banda d'això, en aquell temps publica una sèrie d'articles sota el títol de Confessions literàries, on atribueix a Stendhal un protagonisme únic en la funció de netejar el romanticisme de les, citació, andròmines gòtiques de guarda-roba. I afegeix, quan l'obra d'Stendhal s'imposà, aparegué la veta literària eterna, l'autèntica tradició sense trampa, sense bombolla i sense misteri. D'Stendhal, Pla aprèn, en primer lloc, a escriure amb aparent naturalitat. La frase
és sintàcticament imprevisible i variada, tant pel que fa en extensió com estructura. És el que ja troba en Joubert l'estil discontinu. Stendhal li ensenya també a no parlar amb la veu dels altres, que és el que Michel Crouset diu explícitament de l'escriptor francès. És l'estil, en paraules de Leo Blum, de l'extratemporalitat, a l'estil que no tingui cap ressò de les modes del moment o d'un estil aparentment acadèmic de la llengua o d'un estil encarcarat i previsible, per tal que pugui ser un estil propi de cada autor. Stendhal també li ensenya a posar l'atenció sobre els detalls concrets. Stendhal li ensenya a evitar els vicis del preciosisme, el joc de paraules i l'ampulositat. Li ensenya també la teoria del mirall a l'hora de fer les narracions, que la novel·la és un mirall que es passeja al llarg d'un camí, que li serveix en dos sentits: el bàsic, el conegut per tothom, que és el del mirall, és a dir, el realisme, bandejar la imaginació i la invenció i limitar-se a reflectir el que veus, les coses vistes, però, a més, un altre aspecte que no ha estat prou destacat i és l'aspecte de moviment i de camí. La frase del mirall que projectat sobre el que es veu al llarg d'un camí indica el moviment, indica que l'escriptor és una persona que ha de veure coses, ha de moure's i no pot quedar-se tancat en el seu cercle en quatre parets, sinó que ha de sortir a veure el món. Això és el que fa, això identifica, caracteritza la vida de Stendhal com caracteritzarà la vida de Josep Pla. Però Stendhal, a més, el porta a descobrir o a reforçar una idea de la literatura universal. O porta no només a descobrir els autors que tenen importància i pes a la literatura universal, sinó porta a descobrir i admirar un autor posterior a Pla, però plenament estendalià, que és Nietzsche, que és potser l'autor més citat i que llegeix més en el quadern gris original, en aquest dietari dels anys 18 i 19. Pla cita diversos llibres de Nietzsche i un d'ells és Humà, massa humà. En aquest llibre, fet per notes, tenim que la nota 163 hi trobem, amb el títol de la consciència de l'ofici, una recepta per a ser bon narrador. Nietzsche aconsella fer molts projectes de narracions de poques pàgines, però d'una claredat tal que cada paraula hi sigui necessària. Aconsella, a més, posar cada dia per escrit algunes anècdotes fins que s'aprengui a trobar la forma més eficaç. Aconsella tot seguit a ser infatigable recollint i descrivint persones i caràcters humans. I finalment, a viatjar com a paisatgista i dibuixant costumista. Precisament
Aquestes quatre coses són les que Pla projecta i posa en pràctica en el quadern de notes que escriu l'any 18 i 19 i que, relaborat, ampliat, publicarà l'any 1966 amb el títol El quadern gris. En aquesta edició definitiva del quadern gris, que aprofita en gran part el dietari de joventut, reflexiona sobre el canvi d'estil. Explica quines són les persones que el van ajudar a fer veure que havia de canviar d'estil i fa un esforç de reflexió i explica quins efectes té aquest canvi d'estil sobre la seva personalitat. El cert és que el canvi d'estil, cosa curiosa, em dona una idea molt més precisa i exacta de la meva posició sobre la Terra, de la meva insignificància absoluta i decisiva. En els anys anteriors, entre el fum de la joventut i l'estil entortolligat i pretensiós, havia perdut una mica la idea d'aquesta noció. Se m'havia enfosquit més aviat més que menys. Ara tornava a tenir-ne una idea més clara i exacta, cosa que d'una manera notòria em feu un gran bé i em tranquil·litza moltíssim. El quadern gris, 4 d'octubre de 1919.